Seguim al magazín de Ràdio Sant Feliu, un moment de tertúlia de dones, avui divendres, i ho fem en companyia de la Maria Jesús Gutiérrez. Molt bon dia, Maria Jesús. Molt bon dia. De la Magda Torra, molt bon, bon dia. I de la Imma Pagès, bon dia i benvinguda. Bon dia i moltes gràcies. Bé, benvinguda a les tres, eh? Sí, gràcies. Ara és perquè jo m'estreno. Exacte, ara ha quedat com una mica mal educat, no? No, benvinguda a les tres. El que passa és que la Imma, com deia, s'incorpora i li donem la benvinguda, no? Especialment. Avui volem parlar d'aquestes limitacions que tenim les dones en el mercat laboral. Unes limitacions que moltes vegades no ens deixen ascendir. Començarem per la base, perquè de vegades no podem ni accedir. Ja, però de vegades això no ens deixen ascendir, i a això li hem posat un nom, sostre de vidre, que és aquest sostre que et trobes, que per molt que intentes passar-lo, doncs és molt difícil trencar-lo per poder pujar un esglaó més, no? Llavors, per començar, m'agradaria que m'expliquéssiu la vostra experiència laboral, si us heu trobat amb limitacions, no?, en el mercat laboral pel fet de ser dones. Qui comença? Va, qui trenca el gel? El sostre de vidre no el trenquem, però el gel sí, va, qui? Bueno, jo... Ui, es miren les tres com dient. Qui és la primera? No sé per on començar, perquè, clar, jo, en principi... Jo vaig començar treballant en fàbriques i tallers de molt joveneta per pagar-me els estudis, i evidentment a la meva època això ni existia el sostre de vidre ni res de res, però les persones que treballaven en una cadena de muntatge per una empresa de televisions i ràdios, tot el món que era operari de cadena érem dones, i efectivament... ens tractaven, teníem un encarregat que ens tractava més que com a dones, com a nenes, que ho érem, perquè la majoria teníem 17, 18, com a molt 20 o 21 anys, no? I el jefe era un home, l'encarregat era un home, l'administratiu era un home, i nosaltres estàvem contentes, perquè una frase que deia molt la meva mare era: guanya com un home. Jo aquesta frase no se m'oblidarà mai, perquè pensava, i això què vol dir, que guanyo com un home, no? Clar. Però sí que veia la diferència entre el món de les fàbriques i tot això, entre quins càrrecs tenien les dones o no tenien, més aviat no tenien, perquè estàvem acostumades a fer el mateix, i de quina manera veiem a l'home com... un personatge que només era el jefe, sinó que inspirava molt de respecte. I alguna dona que queia d'aquestes, com una bruixa. Perquè, clar, ara després ho entenc, no? Havia de prendre el paper com un home, havia de ser, era un caràcter. Sí, sí. I després ja em vaig dedicar al món social, que és una altra història. Ja, següent. Bueno, jo havia treballat en una empresa farmacèutica, i la veritat és que al principi sí que era una mica com el que ha explicat la Magda, perquè jo vaig començar des de a baix de tot, i després vaig treballar en l'investigació, que era un departament a Barcelona, bueno, llavors estava en Barcelona, i la jefa era una jefa, precisament, no? Però jo crec que ella, el que han parlat abans una mica, era que ella havia agafat el paper d'home i no deixava pujar ningú que fos un home, no? La majoria de que treballaven eren dones, i si entrava algú, pues tenia molt limitat el seu puesto. Llavors, què passava? Que ell s'avorria molt del treball que feia, i pensava, jo aquí què hago, no? Sempre, pues lo mismo, pues me'n vaig. I s'anaven a un altre departament o fora de la companyia. O sigui que... Però l'analitzo ara, no? Però en aquest moment, pues tothom parlava de la jefa, que tenia un caràcter super raro, que era una persona que era, jo què sé, que feia... que classificava molt a la gent, no? Aquest és així, l'altre és així, te limitava molt. I depèn de que si tu l'anaves més enrere, pues ella estava més contenta i sempre estaves més... tenies més favors, no? Llavors, pues, clar, ara la distància lo analitzo més, i sí que realment pues, és això, no? Que també n'hi ha dones que tenen... que agafen el puesto, o sigui, la manera d'home, i llavors elles mateixes limiten el techo de cristal, no? Aquest.
Sí, sí. Jo, si parlem d'experiència personal, penso que aquest sostre de vidre, que és veritat, com ha dit ella, allò no existia, existia però no li havien posat nom, ja ve des de petita, no? Allò que per la meva generació, imagino que ara ja no és tan així, era allò, a veure, tu el que has de fer és casar-te, tenir fills. I, home, no vull dir que treballis fins aleshores, però el teu objectiu, no t'ho deien amb aquestes paraules, però és doncs aquest, no? Casar-te, tenir fills i mira, i mentrestant treballes, però després el que t'ha d'omplir la vida és això. I, de fet, a casa ho vaig viure molt, perquè es van entossudir que ma germà estudiés i no va voler, i jo que no calia i volia. Aleshores em vaig trobar fent la carrera ja de gran, amb la meva filla amb 7 anys, i imagina't, fer la carrera, fer més gran de 25 anys perquè no tenia accés a la universitat, i tot això ho vaig haver de fer ja quan tenia molt de merder. Aquest sostre de vida jo l'he viscut sempre. Després vaig treballar bastant de temps en empreses tipus el que tu expliques, on hi ha un cap, sempre pugen els homes, tu tot el que pots aspirar és a ser secretària, si saps de direcció, si saps idiomes, tot això era bastant sostre. Sí que alguna dona arribava, jo recordo alguna dona arribant a ser cap de vendes o coses així, però absolutament amb el rol d'home, absolutament. I després he treballat a l'administració molts anys, ja els últims anys de la meva vida han estat a l'administració, on sembla que no hi ha tant aquest sostre de vida, sembla. Sembla. Sí. Ja. Sí. No hauria, però quan els sous, per exemple, aquí, si tu arribes a un determinat lloc, doncs tothom guanya igual, sigui un home o una dona, cosa que no passa a la privada, però n'hi ha, igualment. Igualment jo tampoc no sóc partidària d'aquests cupos que posen ara que hem de ser paritat, perquè la vàlua de les persones és el primer. El que passa que també he treballat molts anys a la normalització lingüística del català i he treballat perquè el català està en baixes condicions. Jo a vegades pensava, no cal tant, no, vols dir, no som tots persones, però clar, en un moment en què la dona està tan desigual a l'home, sí que cal fer normalització aquí. Per tant, també he fet el meu procés de pensar que sí, que s'ha de pensar aquest paper, perquè avui en dia encara l'estem patint i la meva filla el pateix, com si vosaltres en teniu, no? Sí. Si volen pujar i anar endavant, doncs el paper d'ella no és tant potser fer el paper de l'home, que a vegades sí, però és compte amb tenir fills, compte amb faltar, compte en no poder dedicar el 100 per 1000, sobretot a l'empresa privada, i això, les dones estem apressionades amb això, però moltíssim, I estem al segle XXI i segueix. Les dones, segons vosaltres, tenen un altre estil de manar o de dirigir que els homes? Perquè dèieu que en alguns casos la dona havia d'assumir una mica el rol típic d'un home per poder ocupar aquella posició. Jo ho he viscut, això, perquè, bueno, després del procés de la fàbrica vaig treballar a la música i al teatre. I ho vaig haver de deixar. Per què? Perquè em vaig casar amb un músic i com que qui té els fills és la dona, pues, el músic guanyava més, pues, jo ho vaig deixar. Llavors vaig fer la carrera de treball social i vaig ser assistent social. No, al principi acostumàvem a tenir caps homes. Jo vaig trigar molt a treballar amb assistents socials, treballadors socials, ara homes, poquíssims. Però quina casualitat que quan es buscava un cap, eren ells. Si no... No es feia promoció interna, o no es buscava un perfil? Sí, però clar, o sigui, quan algú... Els pocs homes que hi havia tenien càrrecs o carguitos. I les dones van trigar més. I després també una cosa que veia, ja no és un sostre de vidre en quant a home o dona, sí que un sostre de vidre en quant a la importància que se li donava dins del món de l'administració i de lo que són els serveis socials, els serveis a la persona, que no es guanyava el mateix. Una treballadora social no guanyava igual que un psicòleg, per exemple, quan fèiem la mateixa o més feina, perquè veiem molta més gent, però... Això estava estipulat així i continua igual, I un metge, pues, tampoc.
quan veia menys visites que nosaltres. I a vegades ho comparo també, per exemple, les infermeres, que dic infermeres perquè hi ha, ara acostuma a haver-hi també bastants infermers, bastants. Van començar a haver més infermers que treballadors socials. Però la diferència de sou és bastant important. Entre un infermer o infermera, un metge... Ells també han estudiat una carrera universitària, també s'han esforçat, i si no existissin ells, moltes coses, els pacients no viurien o no viurien igual. I hi ha una diferència de sou impressionant, o sigui, que hi ha un sostre de vidre entre home i dona, però també un sostre de vidre amb estatus de, de treball. I això també crec que s'hauria d'intentar lluitar una mica per això. I quan s'aconsegueix superar aquest sostre de vidre, surten molts dubtes. Jo us explicaré una experiència meva. Vaig estar durant un temps de regidora en un ajuntament local i em van fer portaveu d'aquell grup municipal. En un diari local va sortir la notícia de que havia passat a ser portaveu del grup municipal. El primer dels comentaris que hi havia era: on s'ha comprat les genolleres? Aquest va ser el primer, el primer comentari que... Ara anava a dir una cosa que per la ràdio no. Ho dic perquè aquesta és una experiència personal que jo, a veure, no... No és que no li donés importància, vaig pensar, ostres, de veritat, estem així. Sí. Però és que quan una dona aconsegueix que li reconeguin la seva feina, després, fins i tot, hi ha dones, ja no només homes, sinó dones... I dones també. Són les que eduquem els homes, eh? Que comencen a dubtar, no?, de el per què aquesta dona sí i d'altres no. Llavors, això no sé si també us ho heu trobat en el vostre entorn, no? I tant, sí. Jo, una de les coses que, bueno, abans de venir, he llegit aquest matí i estava mirant que estaria bé que per anomenar una persona com jefa o com un altre nivell, o que sigui, no? Que estaria bé tallar la part del currículum que posi home-dona. I mirar la resta, no? Perquè llavors tu miraries les capacitats d'aquella persona, no només que si és un home i una dona, perquè si és un home o una dona ja la classifiques. Bueno, esta és home, pues millor, i si és dona, aquí, no? I llavors pues estaria bé una de les coses, no? Jo penso, perquè llavors una evaluació cega, pues estaria bé, perquè tu mateixa diries, ostres, és aquesta persona, bueno, jo suposo en el cas d'una persona que tingui que escollir a altra, no? Pues diria, pues ostres, aquesta té una valia, després parles amb la persona, a veure si tens empatia amb ella, aquesta persona com és, que també això és una altra, però estaria bé fer això, no? De tallar aquesta part d'home a dona, i la resta de coses serien, pues, los valors reals de la persona, no? Sí, tot i que a l'hora de la veritat uns tindran unes necessitats i els altres unes altres, com a homes i com a dones. Sí, sí. Perquè no ho hem d'oblidar, que som... Jo volia dir una cosa sobre això d'arribar als llocs aquests, no? És com moltes vegades, si poguéssim manar les dones, que a vegades ho hem dit, si manéssim les dones, i aquí hi ha una cosa de les dones que gestionem molt millor la part emocional de llarg. I per això també tenim aquest sostre de vida que no ens deixa pujar en el paper de cura, que es diu, no? Sempre som les que ens han de cuidar, de criar els fills, si hi ha una persona gran, això de cura. I què ens surt de nosaltres? Perquè quan tu fas un voluntariat, depèn de quin sigui, veus que allà la majoria, hi ha vegades que tens la sala plena de voluntaris i són dones, i per allà darrere hi ha un home. I sempre és aquella cosa d'ajudar, que portes tu ja de manera natural, que em sembla perfecta. I llavors això, portat ja als nivells aquests de manar, de tenir poder, si les dones poguessin tenir el seu poder, que no fos com el dels homes, tot es gestionaria d'una manera diferent. Perquè no vull dir que totes les dones sabem gestionar bé les emocions, perquè tots n'hem d'aprendre molt de gestionar les emocions, perquè com que no ens han ensenyat, estem aprenent de grans.
potser ara les escoles ja els hi fan una miqueta, no?, de que juguin amb les emocions, però nosaltres no. Llavors sembla que era una cosa que s'havia d'amagar. Però com que nosaltres de manera innata ho gestionem millor, i ja hi ha molts nois que ara també, però en general és així, jo crec que si en realitat arribes al poder i no haguessis de fer aquests rols masculins que hem estat parlant, tot hauria d'anar d'una manera diferent, segur. Segur, perquè no, veiem el món d'una altra manera. És com molt més una altra cosa. Jo crec que depèn. Perquè ara estava recordant la novel·la, obra de teatre, pel·lícula de la Trena. Ah, sí. I la que té la dona que està treballant en una empresa, que és advocada, es veu claríssimament que aquí al sostre de vidre també li estan posant dones, perquè la que li vol prendre el paper al seu lloc és una dona. I al final... es veu clarí, és que aquí es veu claríssim un sostre de vidre, que està molt bé perquè és una gran empresa, que és una advocada, o sigui, el lloc que també és ideal, però bueno, que el sostre de vidre també pot estar amb una empresa petita, aquí pot ser l'encarregat o encarregada, o, per exemple, on estava jo, els centres de treball social, doncs, però aquí els paràmetres, mira, dona. Els paràmetres són el patriarcat. Vull dir, aquests paràmetres són de patriarcat. Sí. Que és on arribem. Sí. Si poguéssim trencar això, que no fossin aquests paràmetres. Però que fos des de casa, no? Perquè a vegades tu a casa també ho fas. Sí, ja des de baix. Si tens fills i filles, pues, bueno, potser tu dius, no, això de la teva germana, no, això del teu germà, no? Ja ho estàs fent. Ja estàs repartint papers. Estan aprenent, no? Sí. O sigui, que també és això, l'educació és tan important. Exacte. Sortir d'aquests paràmetres és molt complicat de totes maneres. Sí, sí, sí. No, que estava pensant que hi ha com dos esglaons, no? Un és trencar el sostre de vidre i l'altre és no repetir els paràmetres, perquè per trencar el sostre de vidre i comportar-se de la mateixa manera, tampoc guanyem, no? Sí. És que entren molts factors aquí també, perquè això de... Ara que també es parla molt de l'edadisme, no? Sí. I això es nota molt també, inclús entre les dones. Perquè, per exemple, quan fèiem una reunió al mes, les assistents socials que estaven dins dels equips de valoració de discapacitat de Catalunya, un cop al mes. Quan jo vaig entrar, clar, era jove, i les que eren més grans pensava, ostres, és que no... Ai, on va aquesta dona, però què està dient? De tot és que hem d'aprendre a base de cops, perquè... Sí. I clar... Amb el temps anaves veient coses, anaves comprenent a les que eren més grans, tu també t'estaves fent gran, i arriba un moment en què tu ets la gran i després estan les joves. I clar, al principi la primera reacció que et sortia era però on vas? És que, a veure, si tinguessis l'experiència que tenim nosaltres, és que no veus que això que estàs dient, però que no és veritat, perquè realment deien coses... que potser nosaltres no ens havíem plantejat perquè havíem estat en una altra situació de vida diferent i que les coses evolucionen. I llavors existeix l'edadisme, és veritat. Però les que tenim l'edat també ens hem d'intentar acostar a la gent més jove i saber posar-se l'un al costat de l'altre. Malgrat que no dic que no existeixi, eh? Vull dir, també això és un altre petit sostre que en els homes no els hi passa tant. Sí, amb això de l'edadisme també hi ha molt a dir, perquè hi ha un estereotip fortíssim en aquesta societat que vivim, que ja no ve ni de femení ni de masculí, sinó és el ser gran, el ser vell, triomfa, ser jove, ser nou... està bé, les dones el patim molt aquest estereotip, no? I si ja no, ja et surten les arrugues ja. Els estereotips que tenim són la gent jove, la triomfadora, la que va bé, tots. Llavors quan fas gran... Perdona, a la darrera tertúlia que vam parlar de la menopausa, dèiem això, arriba la menopausa i ja és... Estàs liquidada. Ja està, ja estàs fora del mercat en tots els sentits. Sí. Sobretot en la societat occidental, en les orientals, són més estimen més a la gent gran i tenen un altre respecte a qui ens l'han tret. Sí. Perquè sí que hi havia, jo penso que l'he viscut, però sí. No, ara tot, o ets jove, guapo, triomfes i ets el guanyador,
i ho dic tot en masculí perquè em surt així, o ja no ets ningú. I llavors estem patint, la gent gran, estem patint. I quan et fas gran i no saps dir, jo també tinc el meu espai, jo també serveixo, jo també valc, aleshores trobes aquestes, les iaies estressades que dic jo, que es passen el dia intentant doncs, tenir cura dels nets, que, no, que, que tot els aboquen perquè a elles els hi toca això, etcètera. Bueno, aquí hauríem, tindríem molt a dir. I és perquè, com que ja ets gran, t'assignen un paper de no serveixes tant. I és l'estereotip aquest de la joventut, de triomfar, de ser guapo i de... És molt trist, però hem de... A part de ser dones i ser grans. Sí. Aquest mes d'octubre s'ha celebrat l'octubre trans. Hem tingut oportunitat d'entrevistar diferents persones que han fet el trànsit, no?, cap a un gènere o cap a l'altre. Recordo el cas d'una dona trans que ens va acompanyar, que tenia la professió de perruquera i tenia una experiència de 20 anys. Quan era un noi, era un fantàstic perruquer. Ara que ha fet el trànsit a dona, ha anat a multitud de perruqueries. Ja sabeu que sempre hi ha una prova, no? Deixen un dia o així per veure com et desenvolupes. I la resposta que sempre tenia és que ets molt ràpida i molt, no?, molt eficient, no? Tens unes bones mans, no?, per la perruqueria, però... Per ser no... dona, oi? Sí, sí. Com a? Per ser dona. Sí, sí, li faltava dir això, però no. I el que m'ha sobtat molt és que totes les persones que han passat per aquí, que han fet aquest trànsit de dona cap a home o d'home cap a dona, totes han aconseguit una feina gràcies a un pla ocupacional en una administració pública, gràcies a un pla que està fent una gran empresa adreçat a aquest col·lectiu. És a dir, allò que dèiem de les quotes, no? Que jo també estic una mica en contra de les quotes, però després te n'adones que quan hi ha aquest dèficit tan bèstia, si no és per aquestes quotes, si no és per aquests programes específics i de més, aquestes persones no treballarien enlloc. Sí, és veritat. És veritat, sí. Deixant de banda la seva professionalitat, eh? Sí, estem parlant, sí, sí. Ara us estava parlant d'una professional de 20 anys d'experiència com a perruquera. És la mateixa perruquera que... Però el que passa és que l'experiència la tenia com a perruquer. Aquí està el problema. Aquí està el problema, que el tenia com a perruquer i ara era perruquera. Quan els cuiners i els modistos, quan són feines de dona, cuinar i cosir, en canvi els que triomfen, en general són tots homes, i hi ha alguna dona, però... Sí, sí que és veritat. És així, vull dir, les dones amb qui marginades. Més marginades. Sí, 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 sí. Més marginades encara. Bueno, abans que parlàvem de les fàbriques i així, no sé si recordeu quan arribaves a l'edat que et volies casar, que normalment eren més joves que ara, l'empresa t'oferia la dot. Sí. Llavors tu havies d'escollir la dot, que era una quantitat de diners important per quan estàs en una situació així, o llavors les poques que es continuaven quedant no rebien aquesta dot. Era un incentiu per dir marxa i no, sí, i no estiguis aquí després amb criatures i que no vens un dia o que no vens un altre. Vull dir, era una clar, era molt, depèn de com estigués la parella, era molt llaminer, perquè dius, bueno, després ja trobaré feina o així, però era una manera de treure's a les dones amb fills de sobre. Sí, sí. Jo tenia aquí unes dades, per això les buscava, i tant, sí, el telèfon, que són d'aquest any, que la va fer l'Ajuntament de Barcelona. Només el 33%, 3,8% dels càrrecs directius a Catalunya estan ocupats per dones. Només hi ha dos rectores a les 8 universitats de Barcelona i només hi ha el 25,1% de les pel·lícules de cinema a Catalunya que estiguin dirigides per dones. Vull dir que tot això de càrrecs ho ocupen els homes. Ho podem extrapolar a qualsevol àmbit, realment. Jo diria que estem treballant. Qualsevol, a la recerca només hi ha el 34, a les tecnologies, bueno, hi ha moltes més dades. El que sí que, el que deia la Maria Jesús, de poder. Siguem optimistes, perquè segurament si mirem enrere les dades encara eren més baixes. Sí, clar. Potser va pujant una mica, no? Si poguéssim encara que sigui amb feina de formigueta, no?
Ahir vaig escoltar la Manuela Carmena, va sortir en un programa, i li preguntava ja en diversos temes, des del tram, des de lo que ha passat a València, i diverses coses, no? Lo de l'Errejón, i això. I la tia, escolta, em va agradar moltíssim. Jo he seguit una sèrie que van donar a la tele. Sí, i ella, esclar, és una d'elles, no? I és que la tia, jo a la sèrie pensava, ostres, vaies ties en aquest moment amb Franco que estava i que era supercomplicat. Pues les ties tenien un poderío que es diu que, bueno, que em va agradar moltíssim. Però ella continua, eh? Perquè mira que és gran, ja no sé quants anys té la... És tan gran, sí. 70 i pico, suposo, no sé. Un dels 80, segurament. O 80, però, escolta, quan ella parlava, ningú parlava. Callava tothom, de veritat, eh? I jo digo, mira, encara té el poderío, eh? Sí, i me n'alegro molt, eh? Perquè és veritat. I ella hi parlava i tothom l'escoltava. I n'hi havia un... Era un programa que es diu 59 segons o alguna cosa així. 59 segons, sí. I llavors, pues, el micròfon baixa quan ha passat el moment. Ah. I ella lo va agafar. Sí, sí. Mira, és que va ser divertidíssim, perquè, esclar, el que estava explicant era tan interessant que ella no podia callar, no? Tenia que acabar. I llavors va fer així el micròfon i ella va ser... Mira, la presentadora, que era com tu, no? Pues va dir, mira, i tothom estava rient i, bueno, lo van passar molt bé. I era molt interessant el que deia. De veritat que se'm va agradar molt, molt. Manuela Carmena té 80, el febrer farà 81. 80, imagina't. Sí, ostres, tu, xapó, eh? Xapó. Quina dona. Va agradar molt, sí. Molt bé, doncs escolteu, ho hem de deixar aquí. Em sap greu, però se'ns ha acabat el temps. Sí, a la que estem ja... Estem escalfades i ja... Sí, sí, és veritat. Doncs Maria Jesús Gutiérrez, Magda Torre i Imma Pagès, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat i que tingueu una molt bona setmana. Igual, gràcies. Moltes gràcies, igualment.